Rita. Sí. Trabajo. Voy a echar estas cartas. Fins ara. Els diumenges al matí, Jan i la seva filla Nora van a la llibreria Rayuela. Compren el diari i sempre trien algun conte. Un dia, Pili regala a Nora un ou de xocolata embolicat en paper de plata. La nena es queda tan sorpresa que ni el desembolica i se l'emporta com un trofeu. A partir d'aquest dia, cada diumenge Pili li regala un.